Igual que és important preparar l'acollida de l'alumnat, també és molt important preparar l'acollida de les famílies. Per això, és recomanable fer una primera reunió el primer dia de classe i després de la jornada escolar. L'objectiu serà explicar què s'ha fet aquest primer dia i esvair dubtes i pors respecte a com hem vist els seus fills i filles. Per organitzar-la ens podem basar en com organitzem les d'inici de curs, per nivells, per cicles. A l'ordre del dia podria ser el següent. Explicar com ha anat el dia, què s'ha fet a classe, com ha estat l'alerta de retrobament i en què ha participat el grup classe. Explicar com hem vist el grup, això tranquil·litza molt a les famílies. I per últim, recordar que si en les properes setmanes hi ha alguna cosa que els amoïna, sempre poden contactar amb el tutor o la tutora. Aquesta reunió no ha d'anar més enllà dels 30-40 minuts. Per acabar, no hem de perdre de vista a les famílies vulnerables o a les que han patit una situació de gran impacte emocional a conseqüència del confinament o de la malaltia del Covid-19. A part del seguiment que s'ha fet durant el confinament, hem de tenir un primer contacte personal en la primera o segona setmana després de retornar a classe.